Jo amb una infidelitat que sé que està activa, entenent activa com Que segueix. que me ve a fer teràpia de parella i que sé que un dels dos està tenint una... Jo no faig teràpia de parella. I quan faig educació sexual, amb nens i nenes de 12-13 anys, tot el que saben, o gran part de lo que saben, ve d'allí. Un noi com superacomplexat amb el tamany del pene, perquè tota la vida veien porno, veien uns tamanys X, i ell fent un problema de com es sentia amb la seva autoestima sexual per no veure's més o menys equilibrat amb el que veia el porno. Llavors, Personalment prohibiries el porno? no, però evidentment sí que... Molt bona nit a tothom i benvinguts a la segona temporada de Montecassino. Qui pensava que això ho aconseguiríem, nois? Segona temporada ens ha costat molt, ha sigut un estiu llarg per Montecassino, però aquí estem. Abans de res, la benvinguda un altre cop. Fabi, Néstor, Martín. Què dieu, joves? Què tal l'estiu? Molt bé, jo tenia ganes de tornar ja per aquí. Sí. Unes birretes, no? Unes comentadetes. Sí. Moltes ganes. Jo no en tenia cap. Bastantes ganes, Has fet alguna especial aquest estiu, Néstor, o què? Bueno, aquest estiu ha sigut un estiu mogudet i de viatges, he estat per tota la costa catalana, dalt i a baix, jo diria, i també per Sicília. Què tal, Cecília? Acompanyat, no, amb la nòvia? A on? A tots aquests puestos. Algun, però pocs. No ens preocupem perquè avui... Avui, primer parla'ns del teu estiu, no? Què has fet tu? Perquè Bé, ens pots Grècia, aconsellar bé. algun vaixell allà a Grècia o què? No, de moment no. No? He tingut males Què et va experiències. passar? Cancel·lacions d'última hora, no gaire correcte. Què era l'estiu, dius, de A viatge? l'estiu, sí. No, portaven 5 mesos invertint en... No, 8 mesos. 8 mesos invertint en una goleta o un valer. Una boleta i se'n van a Norris. Us l'estàveu comprant? No, però estaven pagant-la. Durant 8 Ja mesos. saps que el Martí va a poc a poc. Formigueta. No ho entenc. Vam aprendre la lis i a poc a poc. Com que pagar una barca 8 mesos a Grècia? Bueno, clar, durant 8 mesos vam estar pagant. Bueno, ja ho parlarem perquè no acabo d'entendre. Tu, Fabià? Jo res, molt bé. Aquí ja de tornada amb la nova empresa. Què tal? Bé. Super tranquil, tot. Poques va bé. hores, no? Poques hores, poques sorpreses. Bé. I l'estiu? L'estiu, bé, també. Què he fet jo? Vaig anar a Eslovènia, molt recomanable, Sí. molt xulo. Molt verd, molt paisatge i tal. I ja està, aquí de tornada, tio. No ens hem vist, tu i jo, aquest estiu. No, és que ja ens va bé una mica de distància. Sí. Si no ens hem vist ningú. Tu i jo sí que ens hem vist, no? No tant. Bastant. Jo he intentat allunyar-me al màxim possible. Igualment ens hem vist bastant, no? No, ja ens va bé. Bueno, doncs avui tenim amb nosaltres per començar segona temporada la Maria Villalba. Molt bona nit. I... Se'm sent bé? Sí. No ho Sí. sabeu. No ho sabeu. Segurament sí. Segurament sí. Com estàs? Bé. Nerviosa? Bé. Una mica. Sí? Sí, però amb ganes també. Tu, Martí, no estàs nerviós, també? No, una miqueta. Una miqueta? Si tremolo per algú serà, però... Jo no. És que hem estat aquí xerrant una mica, hem baixat una mica no? Sí. M'he fet una mica de dintre i ha anat molt He bé. aterrissat una mica, que he vingut. Sí. Atabalada a la feina. Sí. Molt bé. Bueno, doncs avui ens portes una professió bastant diferent i cada cop més accessible a tot el món, que és sexòloga i també treballes en teràpia de parelles. Exacte. Doncs avui descobrirem una mica aquest món. Si et sembla bé, començarem fent-te 5 preguntetes molt ràpides per introduir... T'has saltat la introducció del Sí, nostre... potser jo podria introduir a la nostra convidada. Sí. Deixem que Estàs introdueixi. disposada? Les preguntes directament. Després anem a les preguntes. No, com a molts dels nostres convidats, has fet estudis a diversos llocs de Catalunya i d'Espanya. Vas començar, si no m'equivoco, estudiant psicologia a la Rovira i Virgili de Tarragona, Centro de Lleida. Sí. Vas fer el màster a la Universitat de Lleida, el màster en psicologia general i sanitària, que entenc que és el màster habilitant. Exacte. Sí. I després vas fer el màster oficial en sexologia, educació sexual i teràpia de parelles a la Camilo José Cela, que pel que he vist és dels únics que hi ha a Espanya, no? Sí. Ara ha sortit el de l'ICEP, on ets docent, però... Ho vaig fer invertit. Vaig fer primer el de teràpia de parella i sexologia i després el de Lleida. I quan ho vaig fer només hi havia el de Madrid i un a Almeria, crec que era. D'oficial, de no Sí. els propis. Sí, ara he vist que també hi ha l'europea, però bueno, val per lo que val. Llavors, sé que has estudiat com a... O sigui, perdona, que has treballat com a docent fent divulgació, no?, sobre sexologia, teràpia de parella, psicologia,
també treballes com a psicòloga pròpiament, com a sexòloga i com a terapeuta de parelles, Exacte. i també ets docent aquest màster de l'ICEP, Sí. de teràpia de parella. Doncs estem molt contents de portar-te com a convidada i de que cada cop se'n sapigui més, perquè és veritat que, per sort, últimament ja està com més acceptat i més reconegut i és més normal en el psicòleg, però segurament tu avui ens descobriràs que també hauríem d'estar més acostumats en el sexòleg, en el terapeuta de parella, com algú normal. Així que moltes gràcies per venir i segur que anirà superbé. Molt bé. Sí? Ara Això encetem és les tot? preguntes. Preguntes ja? És tot Sí, el eh? currículum? Ho has repassat el currículum sencer, eh? D'això es tracta. Perfecte, ara sí, vaig a les 5 preguntetes. Una d'elles són els estudis, ja ens ho he explicat tot, per tant no entrarem. La primera és, si la teva àvia et preguntés a què et dediques, La Tu com- meva àvia? sí, Vale. tu com li explicaries? Pues jo crec que sin filtros, naturalitzar, no? Què li diries? Sí. El que dic sempre, psicòloga, sexòloga i terapeuta de parelles, tal qual. Perfecte. Segona pregunta, treballes per una empresa o ets autònoma? Autònoma. Sí que és cert que he estat col·laborant i ara encara col·laboro amb un centre aquí a Barna, però principalment, igualment, al centre com a autònoma. Perfecte. Sí. Si ens pots donar una forquilla aproximadament del teu salari? És que el salari de l'autònom és Varia molt, no? variable, sí. Algun maset així maco. Algun meset maco... Que les parelles estiguin malament. Setembre, Un repunte, no? setembre acostuma a estar bé. Sí, la Sí. gent ve jo d'estiu, crec que no? després Ja, que sí. l'estiu... Jo crec Tot que viscut. l'estiu evidencia bastant si algú va bé o no. I sí, setembre acostuma a anar força bé, però bueno, igualment no és una matemàtica exacta. O sigui, bueno, el que ens passa als autònoms, no? Sí, Bastant inestable tot. Perfecte. I el teu horari laboral? Idem, muy inestable. A vegades he arribat a acabar a les 10 de la nit, sí que intento ficar-me límits, però bueno, jo et diria que de 9 del matí a 8 de la tarda és el que intento que normalment estigui. Amb una Per pausa. anar a dinar, sí. Sí, sí, vale. Però combines docència... La docència normalment és de findes. Com que és un màster i Vale, són vale. adults, doncs, bueno, acostuma a ser divendres, dissabte, Vale. sí, divendres i dissabte normalment. Vale. Sí. És a dir, curres bastant, no? Sí. No Vale. em queixen. Sí. Si no et dediquessis al que et dediques, què t'hagués agradat fer? Periodisme. De fet... Sí? S'escoltava? Sí. Sí? Vale, mira. És que jo no ho sé. l'ordinador i ja està. Doncs sí, de fet, quan vaig acabar la SELEC, lo típic que et fan elegir, i la meva primera opció era periodisme, i la segona psicologia, i la tercera turisme. I per què et vas decantar per una o per l'altra al final? No, I última pregunta, a quin famós t'agradaria conèixer? hòstia. Uau, no m'ho plantegen. Mai t'has plantejat? Tens algun referent com de la teva professió o no? O és algú que diguis, mira, és que m'he llegit aquest llibre i us l'heu de llegir sí o sí, per què? M'agrada molt... No precisament. Esther Perel, sabeu qui és? Us sona? Ni idea. Vale, està molt especialitzada en temes de parella i de més, i ha fet com molts estudis així. I és famosa, eh? Sí, surt molt a les xerrades TED Talks. Sí. I en té molt bones, que de fet jo les utilitzo molt amb pacients i de més, i sí, em desperta molta admiració. Perfecte. Guai. Doncs si us sembla bé, entrem ja a la tertúlia. Ara els dono canxa, que et preguntin tot el que vulguin, totes les curiositats. Sí. Jo tinc curiositat per saber això de la teràpia de parella. Vull dir, com et prepares tu per una teràpia de parella? És a dir, què necessites per ajudar una parella a solucionar els seus problemes? Al final és una cosa molt personal, no? Com una persona tan externa pot ajudar algú a solucionar els seus problemes. Bueno, jo crec que precisament per ser tan extern tens com una visió, una perspectiva que des de dins a vegades uno se nubla, no? Quan estàs en una Rotllo red flag. Això és una cosa red flag i els hi dius, per exemple. Sí, el que passa que la teràpia de parella has d'intentar com tota l'estona estar equilibrant. Clar, has d'anar molt amb cuidado, no? Sí,
Perquè Sí. se't pot liar allà, És bastant més exigent que la individual. Pot ser que un cop a una parella que vagi a teràpia de parella li surti pitjor la cosa perquè surten coses allà que a un no li senten bé De fet, i acabi sent perjudicial la teràpia de parella. clar, què entens per perjudicial? O sigui, que una Si parella... estan malament, surten pitjor. Jo diria que això és Però és que ja estaven malament i estan abocats a... No? Exacte, Ja, però potser no estan tan malament, van a teràpia de parella per solucionar certs problemes i surten pitjor de la teràpia de parella. Però, bueno, al final és el que dic sempre. La teràpia de parella pot servir tant per millorar la relació com per reafirmar-nos en que estem millor separats, no? I que potser hi ha més merda de la que pensàvem o que potser la que pensàvem pues, l'estàvem relativitzant i no. I és un motiu suficient Clar. per deixar-ho. Clar. Llavors, l'èxit o fracasso no és sí o sí que acabin junts, sinó que, bueno, Hòstia, és heavy una teràpia de parella per deixar-ho, Tu creus que t'hagués anat bé una teràpia de parella? A veure, quina és la meva càmera? Aquella. Tot el que es digui aquí... No, allà no. Què? Aquí. És aquí la meva càmera? Sí. Tot el que es digui aquí no té res a veure amb mi, vale? Pues això em portarà problemes i... no va bé. Però hi va gent jove a la teràpia de parella? És a dir, De fet, més que gent gran. sí? Sí. Estil, a trobar parelles de 25 anys, per exemple. Sí? Hòstia. I això creus que és perquè la gent jove estem més acostumats a anar al psicòleg? No veiem com un problema anar al psicòleg, al terapeuta de parelles? En part això i en part jo penso que també hi ha com més baixa tolerància a la frustració que parelles potser més grans o no? D'alguna manera el desconeixement a vegades fa que tampoc no et plantegis si estàs bé, si no estàs bé, si és el que vols, si... Llavors jo crec que la gent jove, com que estem també tenint molt més accés a info, normalitzem molt més anar al psicòleg i demés, penso que això també fa que un es qüestioni estic bé, no estic bé, és el que vull, i bueno, A vegades massa i tot, no? sí, això que es passa de frenar, no? I a vegades, o sigui, perquè clar, tu fas com a psicòloga, o sigui, les tres potes aquestes de psicologia, sexologia i teràpia de parelles. Algun cop t'ha vingut una persona com a individu i tu com a psicòloga i l'has desviat i li has dit, escolta, és que molts dels problemes que tens són amb la teva parella, potser hauries de venir a teràpia de parella. Total. Sí, Sí, moltes també. vegades. I també al revés, és a dir, molts cops et ve una parella junta i realment tu veus que han de fer un procés individual cadascú abans de que des de la parella es pugui moure alguna cosa. Llavors, sí, jo crec que les primeres visites molts cops és com, bueno, acabar de definir si realment aquella parella té sentit treballar conjuntament o si és millor que facin processos individuals i inclús hi ha gent que ho alterna, que és too much, no? Molts cops, però Sí. que tenen un procés cadascú, més després en la parella, amb terapeutes diferents, això sí que és important que el terapeuta que porti a un a l'altre o als dos no sigui el mateix. Això no ho sabia. Sí. Sí, clar. Bueno, té sentit, no? Perquè al Clar. final contamines potser... Sí, al final també si fas un vincle terapèutic amb un d'ells individualment, això et pot sesgar una mica després a ser objectiu. Clar. És la idea. I les red flags més grans que has vist o quins són els problemes més comuns en les parelles que veus, en general? Què diries? Joves. Problemes més comuns Sí. o red flags? O sigui, com... No, jo diria problemes més comuns i si vols després entrem a animalades que hagis vist. Problemes més comuns, jo crec que temes de comunicació i sexualitat. Sé que sona molt topicazo, però és així. Vale. Temes de comunicació, varios, i sexualitat. O sigui, la base d'una parella és... Bé, O sigui, tòpic té que vas dos a dir. potes, que és la sexualitat i la sinceritat? O i La comunicació. l'honestedat, o... No, no necessàriament. O sigui, crec que no hi ha res universal, no? És una mica cada parella i en funció de les prioritats i de més de cadascun poden ser unes o les altres les bases, no? Així que és veritat que normalment Jesús, Està bé. company. què es genera més malestar? Pues temes de comunicació i temes de sexualitat. Tu, Néstor, els de... Jo portava molt bé una part. Portaves L'altra no tant. Quina part? És igual. De sexualitat, quins són els problemes més típics? falta de desig per part d'una de les dues bandes. Jo diria que aquest és el més típic, no? Quan d'alguna manera un està desitjant més que l'altre i llavors pues, això produeix... Que Clar, perquè a l'altre li pot crear inseguretats i tal, no? Exacte. Clar, és Què que pot fer toca en aquest l'autoestima. Ostres, aquí normalment has d'explorar una mica si la falta de desig té a veure més amb l'individu en qüestió i
la seva pròpia sexualitat o si és un tema purament de parella. Si té a veure amb l'individu, és important que primer o paral·lelament es treballi també la sexualitat individual. Al final el desig té un component individual. Clar. Però al final, una parella quan perd el desig sexual, hòstia, és difícil, no, recuperar-lo? O què? No, Tu l'has perdut, ja? No, jo no l'he perdut, però bueno, que al final... Però la teva parella sí. No, la meva parella no deixa la pureta. No, però és veritat, ho penso, hòstia, no, una parella que porta molts anys que ha perdut el desig sexual entre ells, hòstia, és difícil que en base a comunicació el recuperin, no? Què recomanaries per la parella? Sí, què recomanaries? Així... Clar, és que no es pot generalitzar. Sí que és veritat que hi ha parelles que des de mai veus que m'ha set el seu fort i que, clar, òbviament, si tret dels primers mesos no hem acabat de funcionar mai, doncs quan portem 10 anys... Però què definiries funcionar? Què és funcionar? Sentir-ho satisfactori. O sigui, Punt. no entro ni a quantitat ni a freqüència... No, Clar, no va sentir-se tant per satisfet, aquí. no? És una qüestió de qualitat més que quantitat. Vull dir, normalment, jo penso que genera més insatisfacció que no hi hagi qualitat que no que la quantitat sigui Estic d'acord. menor. Estic d'acord. No? I després qualitat, doncs cadascú la posa on la... La valora... Clar. Igual que la quantitat al final serà el que els dos els ompli, no? Exacte. Sí, Exacte. si els dos individus estan satisfets amb una certa freqüència, doncs serà la freqüència perfecta per ells. El problema és que molts cops hi ha un desajust com molt alt. No? És a dir, si més o menys sempre hi ha un que pot tenir més ganes que l'altre i si és una diferència més o menys compatible, genial. El problema és quan pues, una persona té desig, jo què sé, setmanalment i l'altra pues, li va un cop cada 3 mesos. Tindrem un problema. I com ho podem solucionar, això? Clar. Sí, és personal i tal. No, no, i que és que no hi ha com el que et dic, no hi ha Hi ha un només llibre, no?, que estigues la... Sí, però sobretot jo crec que el primer pas és indagar una mica la persona en qüestió que no està tenint desig, a nivell individual, com se sent amb la seva sexualitat. Sí, I si allí en principi tot està bé, llavors ja és un treball purament de dinàmiques a la relació. O sigui, el primer que es mira és la persona que no té el desig, no la persona que té un desig molt accentuat. No necessàriament el primer que es mira, perquè pots començar una mica a indagar dinàmiques de la relació, però sí que és veritat que és com una part molt important a tenir en compte, que al final pues, bueno, la relació es nutreix de les dues individualitats, llavors, amb tot, i la sexualitat pues, és una cosa més. Bueno, jo tinc curiositat per ser dinàmiques de parella, vull dir, se li fa... Ei, per la setmana que ve, deures, nois. Heu de provar això i això i això, no? Entenc que se li donen aquest tipus de dinàmiques, no? Exacte. Sí, sí. De fet, quan hi ha temes de sexualitat, una de les primeres pautes que es dona, que acostuma a ser una mica, no?, a la gent li genera una mica de controvèrsia, és nada de relaciones sexuales hasta nuevo aviso. Entre ells o individuals? Entre ells. Per què? Perquè al final el que es busca una mica és eliminar la situació que està generant angoixa, treballar des d'una situació una mica menys angoixant per poc a poc... Però la persona que té molt de desig, li estàs fent una putada. Bueno, i de fet hi ha molts cops gent que és com, hòstia, pensava que jo venia aquí a arreglar les coses, clar, no? A tenir més relacions sexuals i no menys. Però, és que també és un tema molt mental, no? Si l'altra persona es sent molt pressionada, és que generes l'efecte totalment contrari, no? Suposo? Sí, és així. És... Sí, realment quan hi ha aquest tipus de dinàmiques, com més pressiona un, més bloqueja l'altre. Clar. Bueno, però com tota la vida, no? Una mica, sí. Sí, realment sí. I les persones grans, entre cometes, vull dir... És que clar, no sé, aquí tampoc... Jo què sé. Esgota la companya. Sí, a partir de... És a dir, 50-70. a partir de quan es deixa de tenir o es deixen de realitzar actes sexuals, allò que dius... Amb freqüència. Amb freqüència. Sé que seré molt ambigua tota l'estona, Vale. però... Sí, t'està sortint molt bé. Sí, la veritat és que... Tota la professió. La menopàusia afecta molt? Sí. Sí, la menopausa mental de baixen els estrògens i demés, però bueno, sento que afecta a nivell de que la sexualitat es viu diferent, però no tens per què carregar-te la sexualitat, però sí que potser ho vius diferent. Però és que depèn. Però què vol dir viure-ho? Com ho dim, però és que Sí. amb el tema de psicologia, sexualitat i demés, és que tot depèn del context, de cada cas en particular. Si no t'has trobat dos parelles que siguin exactament iguals. I l'home de 70 anys dient és que la Paqui no hi tiene ganes. Els avis... Que la pacient més gran que vaig tenir, i em va sorprendre un munt, però venia per un tema de parella, però venia ella sola
i venia despotricar el marit, però és que potser la dona tenia com 80 anys. I jo pensava... El marit pobre no estava. Sí, Portava molt aguantant. sí, Clar, sí, segur, sí. Llavors segur. jo crec que era com un espai per ella de desahogo, que tampoc no buscava treballar massa, però sí, és la pacient més gran que vaig tenir, o sigui, que he tingut fins a dia d'avui. Sí. I els més joves? Els més joves, jo crec que 20, el que tu dius, 25 o així. Veus una gran diferència entre els joves i la gent una mica més gran? Sí, és el que deia. Sento que els joves, com que estem molt més informats, doncs també des d'aquí hi ha molta més flexibilitat a l'hora de treballar i potser la gent més gran doncs, ve amb una mica més de resistència al canvi, no? A més que, clar, si tu portes 15 anys amb la teva parella, amb certs vicis, canviar allò és molt més difícil que si en portes 2. No, o 5, Néstor, no? 5 mesos, vull dir... Sí, no sé, No, al aquí final no quina hi ha cosa data. parla, però bueno. Quan portaves tu, Néstor, amb la teva parella? Mai he tingut parella, jo. No. Sí, és que ho ha deixat, pobre, fa poc. I canviant de tema, veus que ja, perquè informant-nos per preparar el podcast hem vist que molta gent, i sobretot també moltes sexòlogues, que després també sabem que hi ha molt d'intrusisme en aquest món, i aquí la gent parla com vol, que el porno és un gran problema dintre dels joves, principalment, i per la concepció que tenen del sexe. Ho veus, això, a la consulta? Sí, a consulta i també quan faig educació sexual, amb nens i nenes de 12-13 anys, tot el que saben o gran part de lo que saben ve d'allí. Sí, jo recordo la primera vegada que vaig fer educació sexual que van sortir coses que jo al sortir vaig haver de buscar a internet en plan de què són aquestes pràctiques i era tot com sumament pornogràfic i ja dic, jo sempre faig una dinàmica quan faig educació sexual d'apuntar sexualitat a la pissarra i de que lluvia d'idees de paraules relacionades amb sexualitat. I tot és sumament Que han canviat gental, els col·les. pornogràfic i gent de 12-13 anys, no? Tu personalment prohibiries el porno? No, però evidentment sí que seria molt conscient de que és cine. I com tot Tu el creus que cine... ajuda en pues, algun cas el porno? Sí, jo penso que sí, que a vegades, o sigui, hi ha molta gent que té com molt mermada tot el tema de la fantasia, de ser capaç de fantasejar i al final les fantasies són una mica com el motor del deseo sexual, no? Llavors penso que a vegades com a un recurs per poder fantasejar o per tenir una mica més d'imaginació pot anar bé, però òbviament en tot moment ser molt conscient de que, pues això, de que cine que no respon amb la realitat, Sí. no? Però potser et dona unes idees de fantasejar que no són les correctes. Clar, és que hi ha molts tipus de porno també, no? I òbviament el porno que està més associat, pues, jo què sé, a cosificar la dona o més agressiu, més tal, pues, evidentment. S'hauria de controlar. Exacte. És que... O directament pues, no cal ni que existeixi, no? Però cada vegada hi ha una pornografia, pues, bueno, potser estem més en compte la seducció, no? Genera un altre tipus d'interacció i jo crec que això sí que pot anar bé de cara pues, bueno, a fantasejar i a estimular una mica la imaginació. Per lo que deies al cine, l'altre dia vaig sentir també una idea que era bastant interessant, que era que, jo què sé, pues, igual que la gent veu l'Spiderman i no es tira per la finestra intentant volar, Total. però la gent veu porno i sí que intenta dur a terme les pràctiques que veuen allà. Sí. I jo penso que és algo bastant interessant, no? Potser s'hauria d'eliminar això, o per què passa que la gent veu... Perquè és més proper, no? És més proper. Clar. És més fàcil trobar-lo al porno. Però també s'hauria de saber quin percentatge de gent aspira a reproduir això que veu. És a dir, jo, per exemple, jo he consumit porno i mai a la vida m'he imaginat arribar a fer certes coses. Jo no he vist porno i m'he pensat, doncs faré això. Exacte. No, però potser no tant de faré això, però sí que jo què sé, no? Si jo al porno sempre veig que els homes estan, no sé, jo sóc noi i veig que al porno estan no sé quants minuts tenint relacions sexuals, jo, si a la meva vida real estic 2 minuts per poder arribar a ejacular, ja pensaré, hòstia, No, estic fent malament. no estic podent dur, saps? O sigui, ja no estan les pràctiques, sinó una mica, bueno... La comparació, com a no? referent, exacte. I me'n vaig a coses com, per exemple, jo recordo un dels primers casos, un noi com superacompensat amb el tamany del pene, perquè tota la vida veien porno, veien uns tamanys pues, X, i pues ell
fent un problema de com es sentia amb la seva autoestima sexual per no veure's més o menys equilibrat amb el que veia el porno. Llavors, ja no sols són pràctiques, no? Pot afectar a nivell d'autoestima sexual, jo que sé, una noia que potser quan té orgasmes no cridi o no ho expressi com s'expressa el porno. Pues jo ja puc connectar amb que potser no estic sentint tot el plaer que hauria de sentir, quan potser no és així. Llavors, sento que més enllà de les pràctiques... Però això acostuma a ser gent jove, sobretot, no? Que ha tingut connexió amb aquest tipus de... Sí. O que la primera educació sexual que ha rebut ha estat directament un impacte del porno, que és... Vosaltres vau tenir educació sexual o no? Jo me'n recordo que vaig anar a un centre que es deia Cejas, que no sé si existeix encara, que estava per Gràcia. Però seria important que els col·les, jo crec. Sí, home. Nosaltres a l'escola, per exemple, mai vam tindre... No recordo res. Vam tindre xarles sobre drogues... Plàtan i poc més, eh? Sí, jo vaig fer aquesta, la de... No era un plàtan, era un catxarro ja monstruós que hi havia en el lloc aquest i havíem d'anar i posar-lo i era una mica... Sí, la meva educació sexual va ser la pornografia. La mateixa. Bueno, jo Diria, no, però va ser molt... Jo recordo al col·le posar preservatius, quan tens la jo regla, també. no et quedis embarassada, vigila ITS... Clar. prou. Ara sí I amb que els preferim. pares, la comunicació amb la família? No sé que ho parlen molt. Veus que avança, això? Això ha millorat una mica o no? O creus que no? Jo penso que el fet de que a les escoles es comenci a fer i també pues, pares i mares no, també estiguin com al cas de que això es fa, pues, potser sí que estan una mica més oberts a parlar-ho a casa i a normalitzar-ho. Però, bueno, igualment... Vosaltres, per exemple, ho heu parlat algun cop? Jo mai he parlat amb Mira, els meus pares a nivell de sexualitat. És veritat que m'ha ensenyat el mateix que l'escola. Posa el preservatiu, ves amb cuidado, jo te'ls compro, Jo saps etcètera, què etcètera. passa? Que no sé si era aquesta connexió que amb la meva mare em feia més cosa potser parlar d'aquests temes, però amb el meu pare potser sí que tenia alguna de confiança. I el meu pare, bueno, anava a explicar una cosa meva així. Explica-la. El meu pare, quan era molt petit, em va veure una cosa al penis que no funcionava bé. Saps? Lo típic a la dutxa. No, era que quan tenia una erecció... Bueno, aquí... Obre, Quan tenia un canal. Anem a naturalitzar. És a dir, tu Sí, és estaves que erecte a la dutxa i el teu pare mirant. És que així és difícil que un naturalitzi. Però perquè és periodista, és Era en plan periodista. que fèieu de petits. És periodista. El teu pare. No sé en quin moment ell va veure-ho, vale? Però ell em dutxava de petit. No, però tampoc era tan petit, perquè jo... I ell veia que quan tenia una erecció, en comptes d'anar allò recte, doncs feia una mica de pont, saps? Llavors va dir, hòstia, això nen, això s'ha d'arreglar, saps? Però no era tan petit, eh? Llavors penso, hòstia... Sí, és raret. I res, i em vaig operar i ara puta mare, però i em va ajudar molt aquesta connexió amb el meu pare per parlar-ho i tal, però hòstia... Hòstia, no sabia que t'havies operat el penis per donar-li rectitud. És que a més van aprofitar i van dir, el frenillo aquest, fora, vinga. És que aprofitant que parles del frenillo, el frenillo genera més plaer a l'home tindre'l que no tindre'l? No, necessàriament. Potser aquesta parla tallem, eh? No, és que és un mite que jo sempre he sentit que el frenillo genera més plaer. És que hi ha molts mites entorn a la sexualitat, però no necessàriament. O sigui, el problema molts cops és quan està tan sumament empegat, perquè llavors sí que pot donar més problemes. Exacte. I també hem llegit, Has llegit molt, tu. sí, he llegit bastant, m'he T'he informat. preparat molt, I segons un estudi estadounidense, que mai et pots fiar molt del que diguin, diuen que la duració ideal d'una relació sexual és 10 minuts. Que no... Ideal, tal qual. Estic llegint el que posava. No de mitja. 10 minuts en total o 10 minuts friccionant. Jo us he llegit el que he llegit, tal qual. Hòstia, 10 minuts. Bueno, Ideal en base a quins criteris? És a dir, Clar. No he investigat tant. Que jo entenc que es refereixen a... És a dir, a la mitja. Han fet una a mitja. mig... Bueno, No, però no és una mitja de... No, clar, no és una mitja, és Clar, el que és diuen. l'ideal, és a dir, el que tu hauries de tindre per Clar, però no t'explica fent què aquests 10 minuts. No? bueno jo per entenc la que és relació tot. sexual. Clar, No tot. entenc que, jo entenc que la relació sexual no només és la penetració. Clar, exacte. Sembla poc tot, no? Perquè sí. És tot. Bueno, et sembla poc a tu. Clar, No, vull dir, si aquí entra no només penetració, 10 minuts. depèn de la satisfacció Depèn de la cadascú. persona. Clar. Ja. No? Sí, tot, és així. És com dir no, depèn. Sí, ja ho diré, però sí, és que depèn, és que al final jo penso que com generalitzar alguna així, si a les Clar. dues parts, jo sempre dic, a parts ben avingudes sobren jutges, en sentit de, crec que depèn molt de què tan a gust ens sentim l'un i l'altre. Si un, jo què sé,
imaginem una parella heterosexual que el noi triga X minuts en tenir una ejaculació i la noia té un orgasme superràpid dins d'aquells minuts, no hi haurà cap problema per cap dels dos. Si jo sóc una noia que trigo 10 minuts i que la meva parella tarda 2, doncs potser començaré a sentir que hi ha un problema, però realment no és que hi hagi algo normal i no normal, sinó és estar com una mica alineat o sincronitzat amb l'altre, no? Llavors, clar, parlar de tempos ideals em sembla que és com generalitzar. Sí, a mi també sembla un error, Víctor. Hauries de fer jo. No, mal trobat aquest tema. És la investigació que fem. No, doncs veiem. Tinc una pregunta. Tu estàs veient així, tu veus a molta gent, tractes a molts pacients, hi ha algú que estiguis veient recentment que et preocupi? És a dir, potser no sé si ho hem tocat amb el tema del porno, però algun tipus de, no sé, problema, disfunció o coses que diguis, hòstia, això m'està sobtant perquè em preocupa com a... no? Sí, sento que hi ha com molt narcisisme encobert. És a dir, jo estic veient últimament com que s'acaben normalitzant en relacions de parella actituds com molt de manipulació, molt narcisisme, que al final un ho acaba normalitzant, però bueno, pues les conseqüències... I es traslladen al sexe després? O són més en temes de relació de parella? És més potser relació, però evidentment no, la persona narcisista pot manipular amb qualsevol cosa, i si el sexe és font de manipulació, doncs tirem per aquí, no? Manipular, xantatge emocional... I això ho veus cada cop més freqüent. I ho veus sobretot d'homes cap a dones? No necessàriament. No. Es parla poc d'això, vull dir... De classe. Igual, perquè crec que em ficaré en un jardí. Fica-t'hi. Un jardí complicat. Vull dir, es parla molt poc de la manipulació de tia a tio, no? Quin jardí, company? Parles amb el cor a la mà? O... No, en general, una visió des de fora totalment, Sí. No, clar, jo, com que al final estic molt exposada amb això, jo ho veig tant d'un sentit o un altre. No sé al carrer si vosaltres sentiu que en el vostre entorn pues, es sol parlar més al revés que no de ties a tios, no? Però jo diria que se ve... Aquest comentari potser m'he guanyat no sortir mai més en red social ni res, però bueno, està el tema tan... Mira que el tema està bastant... I jo ho entenc, I ho entenc incandescent, perquè al final és com que... Hòstia, sempre en general ha estat l'home qui ha tingut aquestes actituds, no? Llavors s'ha de protegir. Veus que s'està revertint? Veus una educació al tema de la parella molt més igualitària als joves que als adults? O... Sí, penso que el fet de que hi ha, el que deia, el fet de que tinguem com més accés a més informació, que a vegades això també pot ser contraproduent, no? Perquè un es contamina massa i s'intoxica massa, però l'accés a més informació pues, fa que un també sigui més conscient i que des d'aquí pues, bueno, les coses no estiguin tan encubiertes, però igualment se segueixen normalitzant com patrons bastant xungos, i el problema és que molts cops al final la parella també és un reflex moltes vegades del que tu has vist a casa, no? Llavors, si jo he pogut patir manipulació per part d'una mare, d'un pare, o aquestes dinàmiques les he normalitzat, doncs després si les veig amb una parella, per a mi és normal. Llavors, bueno, per això a vegades hem de rascar el passat, no? El que dèiem abans, als psicòlegs els agrada molt el psicòleg sempre va al passat. És que és important, no? Per saber on estem avui hem de saber d'on venim, també, no? Clar. Sí, tu creus que afecta molt la relació que han tingut els teus pares dins de la teva relació que tu tens amb la teva parella? No sé si molt, però evidentment sí que té alguna cosa a veure. De fet, una de les coses que molts cops es plantegen a teràpia de parella és quins referents de parella heu tingut, no? Perquè al final, si el meu model de parella han set els meus pares i han tingut certes dinàmiques, és molt normal que jo pugui repetir, i que a vegades serveix per tot el contrari, per lo que no vull repetir. Clar. Però sí que tenen... Però entenc que el 90% els seus referents són els seus pares. No té per què. O amics, amistats, potser, o tiets, o vés a saber. Al final, la gran majoria es cria veient el que fan els seus pares com a parella. Però pot servir per dir que no. Bueno, sí, és el que ha dit. Però és un referent positiu o negatiu, però és un referent. Hòstia. Sí, jo no m'imagino jo tindre com a referent la relació que tenia el meu tiet o el meu cosí. O la que té el teu company. O la que té... Bueno, sí, totalment. Sobretot qui... Hòstia, nen. Sí. Qui més s'ha criat, no? Si hi ha gent que potser han estat més criats pels avis, pues s'han basat amb els seus avis, i no els pares. Hòstia, però que hi ha relacions són molt diferents a les que hi ha avui en dia, no? Les dels nostres avis. Hòstia, jo la veig una mica en perspectiva i... Uf. Sí, jo crec que els meus avis eren machistetes. Més? Machistets. No, bastant masclistes. Sí.
Segur. I veus tendències noves als joves? Per exemple, relacions obertes, com no tanta dependència de la persona... Joves i no tan joves, també vull dir, jo que sé, gent de potser 50-60 que potser venen d'altres matrimonis inicials que a vegades, pues, jo que sé, gent que per exemple elegeix no conviure, no? I Hòstia, molt bé. cada vegada ho té com algo més integrat, com a volem aquest tipus de relació, no? I com això, pues, moltíssimes altres coses. Llavors sí, jo penso que s'està diversificant cada vegada més. I alguna història o anècdota que ens puguis explicar així que hagis viscut completament anònima, però en quant a algun problema que t'hagi vingut a alguna parella o alguna així, no sé, que hagis flipat una mica Uf, és que... Algo que sigui graciós, Hi ha moltes. Estem aquí per... Hi ha moltes. Sí, hi ha moltes i algunes... No sé, jo recordo que sobretot això em passava molt al principi, no? Tampoc jo no tenia tanta experiència, ara fa més de 10 anys i és com que ja em segueixen sorprenent moltes coses, però ja m'he habituat més, no? Però al principi sí que tenia molts moments la sensació de Què faig aquí? controlar la meva cara, de dir, hòstia, jo soc molt expressiva i al principi era com... No? Saps? O sigui, bastant... Sí, no ho sé. És que em fa cosa de tot dir. Però sí, han hagut... Sí, un moment... Has tingut baralles particulars. en directe? Sí. Fortes. Gent de que ha marxat, rotazo. I tu li has aconsellat a l'altre de deixar la relació? Això és molt delicat. Clar. O sigui, evidentment, si venen amb una teràpia de parella i estan els dos, sí que intentes fer-los molt conscient de les dinàmiques Sí, que estan tenint. Això és el que has comentat abans, de que Sí. tu els ajudes a potser deixar-ho. Però tu, per exemple, has vist que algú li està fent la vida impossible a l'altre i tu has agafat aquest altre i li has dit, escolta, això ho has de deixar ja? No així, és que clar, tu com a psicòleg, com a sexòleg, no li dius a la persona. Clar, però tu, imagina que estàs veient un percal de l'hòstia. Si és un percal, tipus... Fa algú lleig. Sí. No ho has de deixar, però en plan d'això, evidentment no. Intentes conscienciar, entenc a la persona perquè ho entengui abans que no dir-li ordres. És molt delicat. Dir-li a mano, deixa, clar, no ho pots fer, però sí que evidentment si tu ajudes a la persona a ser conscient del que està passant, ja arriba de propi peu a aquestes conclusions o és una mica el que s'espera. I si no, al final, pues, bueno, tu has d'acceptar el procés de la persona i les seves decisions, Però hi ha acompanyant el que llegeixi. situacions que ja no com a professional, sinó com a persona, tu li has de dir, no pots seguir amb això. Això és Deixa-ho. És més fàcil amb la teràpia individual. És a dir, Clar, si et home, truca no una li diràs persona davant de l'altre. individualment I en aquest espai individual t'explica coses de parella i veus dinàmiques sumament disfuncionals, sí que potser et pots permetre una mica més, no? Tenir discursos d'aquests. Òbviament, si tu estàs fent una teràpia de parella, tu no els hi pots dir als dos, escolteu, esteu molt separats que jo. Vinga, ei. Al carrer. Però tu li pots dir a la persona, vine demà i parlem. Ja, però també ha de ser No? és molt delicat. Sí, Ostres, jo m'imagino alguna situació molt allunyada, o sigui, que et sentis violada, que et sentis... Sí, però això ja és En delictual. aquests casos, aquí ja no es fa teràpia de parella. Clar. Héctor, no va un violador a fer teràpia de parella amb la seva parella. segurament hi ha persones que et poden sentir així i no estan segures i van a una teràpia parella. No fa falta Animal. ni això, o sigui, a vegades, bueno, almenys en el meu cas, i això penso que no, que potser cada professional ho fa diferent, no? Però, per exemple, jo amb una infidelitat que sé que està activa, entenent activa com Que segueix. que me ve a fer teràpia de parella i que sé que un dels dos està tenint una... Jo no faig teràpia de parella. Perquè Ben al fet. final És a dir, no atraques allà. no entro allí, és a dir, no, clar que no, perquè al final és molt... O sigui, jo no puc com a terapeuta saber que aquesta persona està sent enganyada i fer com que res està passant i treballar perquè estiguin bé. Llavors, el tema és, agafes a la persona individual, en un espai individual pots parlar i valorar guanys, costos d'explicar-ho, de no explicar-ho, i si la persona realment no té cap intenció de parar-ho, ni d'explicar-ho ni res, doncs, bueno, acabes la teràpia de parella, busques la manera de com fer-ho, però evidentment no continues. Perquè al final pot haver com un efecte rebot. Tu estàs sent còmplice d'algo que saps que és una mica contrari a que una parella pugui anar bé. O sigui, perquè entens la parella com d'una manera monògama, absolutament. No necessàriament, però evidentment si aquelles dues persones sí que es pensen que estan, o una de les dues creu que està en una relació monògama i exclusiva i l'altra està fent X
no? En el moment de fer la teràpia. Una cosa és una infidelitat que hagi passat en un altre moment. Llavors sí que la tractes. Però si és present, tu pots incitar-lo a que hi hagi comunicació i que ell ho expliqui. Tu pots valorar, és que incitar no, però pots valorar amb aquella persona soles pros i contres de dir-ho, de no dir-ho, i òbviament tu has de respectar, en cap moment entres a jutjar algo està ben fet o mal fet. No? És que és molt delicat, no? Depèn de com ho diguis o com... Però és molt difícil no jutjar, no? En aquests casos. Bueno, tu, òbviament, inevitablement tens un judici perquè, a part de psicòleg, ets persona, no? I a més, la parella, jo crec que tots ens podem veure identificats, reflexats, no? Qui més o qui menys ha tingut parella, llavors fas com molta... no? I fa una mica de mirall a veure els casos que escolten. Però, bueno, és algo que tu quedes per tu. És algo que tu quedes per tu i que, evidentment, tu saps que l'acompanyament no l'has de fer des del judici. Tu tens parella? Sí. I això, la teva parella està treballadíssima, entenc, que apliques tots els teus coneixements en... És molt, no? Suposo, es deu notar... Sí. Para lo bueno y para lo malo, ¿eh? Para ser conscient també de Ja, les ja. coses que perquè no tu ja el van bé. pilles al vol, El cabron va ben apretat aquell, Com a la vegada, pues, també per obrir-ho a treballar. Clar. Aneu a teràpia parella, vosaltres? Tu què en penses de les relacions obertes? Si les dues persones estan bé, genial. Quin és el problema que ve? Que és que a vegades penso que és una opció que ve de relacions que no estan del tot sòlides. Llavors aquí, clar, què ens fa pensar que això no, millorarà en lloc d'acabar de desmuntar? Si tu estàs en una relació sumament sòlida, on les dinàmiques van bé, la sexualitat va bé i... Però això és exposar-se molt, no?, a que no vagi tan bé en algun moment. Vull dir, tu tens l'opció de conèixer algú i que t'acabi agradant més. Ja, però hi ha gent més liberal, potser, no? Hi ha gent que diferencia molt el sexe. Clar. Ja, però imagina que t'agrada molt aquell sexe i repeteixes diversos cops fins que acabes coneixent la persona. Això és molt important també fer acords. Exacte. No? Una relació oberta barra libre és crònica d'una mort anunciada, però... Però aleshores no és tan oberta, és mig oberta. Fer acords. No? No, però acords del Uns mínims, no? des d'on estem obrint la relació. Clar. Tenim més experiències sexuals, vale? Llavors, com ens podem sentir còmodes? Pues potser no repetir més d'una vegada amb una persona, explicar-nos-ho o no explicar-nos-ho, és a dir, ha d'haver com molta comunicació. Si jo penso que si realment la parella està sòlida, té una bona comunicació, no té per què ser algo que la perjudiqui. Òbviament, Clar. si ja és una alternativa de no tinc gaire relacions sexuals amb la meva parella, m'atreuen altres persones, vaig a proposar obrir-la, clar, Que sí que ho deixis, no? a vegades és així. És més difícil fer teràpia O a relacions obertes? no necessàriament. El problema molts cops d'aquestes relacions és que venen més motivades per una de les dues parts que per l'altra. Clar, me'ls imagino arrossegant-los allà. Sí que molts cops acaba venint a teràpia les dues persones, però perquè tu ja veus de que la proposta és més motivada per una part i l'altra està fent l'esforç, però no està còmode allí. I això deu passar molt. Nois, suposo. si us sembla bé per no anar-nos de temps, Sí. i avui ja que has treballat... Tu manes. Sí. Sí, jo mano, per això és el meu podcast. Jo he preparat Has una preparat secció. una secció? Sí. Tio, i això ho serà això, Sí, sí. Primera secció que prepara aquest xaval. Ha començat fort la segona temporada. Sí, jo abans era el moderador i ara m'han fumat de la posició de moderador. És que és el típic que anaves parlant tu i anar dient tota estona sí, i després, clar, solapaven les dues veus. És un tonto de manual. Bueno, Endavant, Fabià. Jo el que he fet és, en aquesta secció, he escoltat una mica la veu del poble, vale? El Quin que he poble? Fet... Que és la teva, però dient que és la del poble. No, tinc... Sí, perquè t'ho coneixem. El que he fet és, he buscat en foros, xarxes socials, problemes sobre Fora cotxe. sexualitat, parelles que té la gent, i us els porto aquí una mica a debat per veure què faria sobretot la Maria, no?, que ens recomanaria, i també vosaltres, perquè hòstia, em ve de gust escoltar la vostra opinió I perquè som al poble. i perquè som Final. al poble, vale? Llavors, hi ha un que és molt genèric i normal, és a dir, he fet les captures de pantalla, rotllo Jorge de Vigo dice esto. No t'ho has inventat, eh? No ho he inventat. Bueno, tio, és que... Cap de Quin setmana. moment ha sigut aquest? Bueno, els meus temps lliures, jo què sé. Vinga, fot-li. Sí, el primer és un genèric que potser he trobat, no sé, 200 missatges, que era una barbaritat de nois que es queixen de que tenen eyaculació precoz, ¿vale? I no poso específics perquè he trobat milers. Què recomanaria sobretot l'experta i després vosaltres, no sé si teniu alguna tàctica ancestral. Vale, comencem a... Sí,
Néstor, jo tinc una. tu què faries? És que és boníssima, és la millor. És que Que és imaginar-te una altra cosa, no? respirar. Què vol dir respirar? Pues tu, que et concentres en la respiració Vale? i així tires milles. I ja està, Això és perquè et concentres en alguna cosa. Bueno, perquè respires i pots tirar... Bueno, a mi m'ha funcionat diversos cops. Molt bé. Vale, Vale. Coneixem un problema més del Néstor. I Vale. algú he pensat en coses rares, Pues sí, Bolistes i... Ah, sí? Clar. Sí. Al Víctor no li funcionaria. La respiració m'ha anat molt bé, la respiració. Però un moment, de que, futbolistes, vull dir que... Coses, saps? Vale, però què he de fer demà? Chigrinsky. Ovelles. Sí, gats morts. De l'excitació. Sí, que és algo que la ment se me'n vagi i està pensant en una altra cosa i està Vale, vale. allà complint. Algun més té alguna tàctica? Jo n'he sentit moltes, però... Preparar-te, potser, no? En què? Preparar-te? Jo què sé, vaig a fer això, doncs em preparo. Vaig a fer-me una paja abans de fer sexe i això. Aquesta és una de les que és... Què vol dir Podria ser. preparo? Ho he Sent sentit, ho he sentit. Jo la que més O- he sentit és la d'imaginar-te una altra cosa, al final. Sí. Estàs allà Sí, i penses és en una el més altra comú. cosa, però clar, jo també ho veig una mica perillós. És a dir, potser... Bueno, sobretot clar. que al final tu estàs allà per gaudir de la relació. On està la meva càmera? Estàs intentant fer una altra cosa... Nois, respireu. Veritat. Perquè no respires, no, tu normalment. Bueno, jo estic allà tens, saps? Amb l'aire... Però I- així, Vanessa, I quan respiro, doncs... què em sap molt hem de greu, a mi fer? em sap molt greu no Què pagar la recomanaries feina. a algú? Jo sento que ell té raó amb el que diu, no? A vegades es creu molt que pensar en altres coses és el que va bé, però clar, precisament molts cops això et passa per la falta de consciència corporal, de respiració, del teu cos. Llavors, clar, que tu te'n vagis a pensar en una altra cosa no et solventarà l'ejaculació i pot ser que perdis l'erecció en un moment donat i que estiguis allí fluctuant, no? Que primer tinguem una dificultat i que després n'aparegui una altra, no? Llavors, sento que té a veure més amb coses que et connectin amb el teu cos, que t'ajudin més, no? El que tu deies, que no coses que... Pues eso, Total. pensar en un partit de futbol... Deixo el futbol. Et trobes molts casos d'aquests? Jo, la meva experiència, que potser cada sexòloga pot ser diferent, no? Però sí, més d'ejaculació precoç amb disfuncions masculines. Disfuncions no me la utilitza aquesta paraula. Però la part de sexualitat masculina, jo diria que el que més he vist jo és temes d'ejaculació precoç. I hi ha alguna dada que digui, a partir d'aquí... I el què? Latillazos? Pèrdues d'erecció també, però diria més, angoixa molt més el tema de l'ejaculació precoç, o angoixa molt més, no ho sé, però és el que jo més he vist. Hi ha alguna dada que digui, a partir d'aquí és eyaculació precoç i abans no, després no? Clar, hi ha casos molt extrems. Bueno, abans sí. Gent que no pot tenir ni una penetració, que llavors sí que, òbviament, és més evident, i hi ha d'altres que depèn molt del temps i de la parella sexual que tinguis, no? Si la teva parella sexual doncs, potser té una resposta sexual més o menys amb una velocitat semblant, no és una qüestió d'estic 2 minuts, on estic 1, on estic 3. No? En canvi, si la teva parella sexual doncs, potser triga més, doncs, potser el noi que estarà 3 minuts dirà, hòstia merda, soy ejaculador precoç. I és un problema, això? O sigui, vull dir, evidentment la persona que ve a teràpia per tractar-se aquest tema ho concebeix com un problema, i ho veu com a tal i està frustrada. Però no és simplement que aquella persona arriba en X temps i l'altra persona arriba en un temps Y i que, per tant, potser no té un problema aquesta persona que arriba abans i que simplement hi ha un desajustament entre el temps que demana una persona i que demana una altra? De fet, jo crec que I aquestes persones poden ser sexualment compatibles? Sí, el que passa que, evidentment, han de buscar doncs, potser alternatives per a que hi hagi satisfacció per les dues parts, no? I també jo crec que aquí fa molt la parella, és el que tu estàs dient. O sigui, penso que l'ejaculació precoç, tret de casos molt extrems, el que diem de no poder fer ni una penetració, és més, no és tant un tema de temps, sinó és un tema més de percepció de control, d'ansietat anticipatòria, de com a que tu d'alguna manera et sentis a gust durant la relació sexual, no? Perquè a vegades si tu tardes, jo què sé, 3 minuts, però la teva parella en tarda 10 i tu comences a anticipar de què passarà i comences a fer una bola i demés... Genial. Fotem següent? Sí. Quantes ens portes? Bueno, he provat algunes, ja que m'he posat, doncs... Sí, endavant. Fot-li, va.
Vale, aquesta l'he traduït en anglès, Vale? Aaron, a l'aplicació aquesta de Reddit, que és bastant famoseta, Sí. vale? Explicava a l'home que ell es cansava molt fent el missionero, vale? Aquesta postura sexual. Vale? Ell té 35 anys, la seva parella també, i concretament ell diu que ell, doncs, per acabar, necessita posar-li, ell ho deia així, un bon ritme, vale? I el tema és que se li cansaven molt les cames i deia que el 20% dels cops que tenia l'acte sexual no podia arribar a l'orgasme perquè es cansava molt. Vale? Que no sé, què li recomanaríeu al bo d'anar? Però igual ha de fer sempre el missionero. Bueno, entenc, he llegit una mica més entre línies, que és un home una mica... Grassot. Amb sobrepès, exacte. Sí. No, Llavors, i... faci dieta. Home, tu ets nutricionista, Néstor. Comenci pels punts importants, després ja... Després del gimnàs... Tot anirà sol, després. Voleu... Jo potser, si realment i realment això és un problema que el 20%, tampoc em sembla un percentatge que impedeixi gaudir de les teves relacions només sexuals. arriba a l'orgasme el 20% de les vegades. Ah, pensava que el 20% fallava. Ell. Bueno, Que es cansa. primer veure que sigui això, o sigui, primer el problema és seu, però si no, potser que intenti canviar de tipus de relacions sexuals. Si al missionari no li funciona, potser li funciona una altra cosa. Explorar-se ell mateix i amb la seva parella. Sí, és fer una mica com d'educació sexual, de que més enllà d'aquesta postura és explorar altres que els hi siguin més còmodes, no? Però potser abans de passar per dieta, com bé diu, per provar altres postures. Ja, per salut, salut sexual. Sí. Exacte. Bueno, Clar. ja li direm al bo d'en Aaron. T'hi podem Sí, contestar. Sí, A ens veure. pot contestar. Ei, bro, Fica-li el link i així guanyem. És el 2020, L'Aaron... Bueno, jo què sé. Tal dia farà un any, no? Un 5% ja, l'Aaron. Vale, aquesta és una mica estranya, us la resumiré perquè és una mica llarga, vale? El títol era Misterio Maternal, vale? Sona malament. Pinta amb bastos, Vale, llavors, Ja tu ho saps. llavors tot començava que el missatge ya te hacía una introductoria y quiero empezar diciendo que si comparto esto, No ens llegeixis, resum. ¿vale? Es porque no me siento mal, ¿vale? És un tio de 30 tacos, ¿vale? Que sempre s'ha portat molt bé amb els seus pares, ¿vale? I va tenir el pobre un quiste, ¿vale? En un dels ous. ¿Vale? Llavors estava molt acostumat a que a la seva mare, perquè el seu pare es va morir, li veiés a l'ou. I fes les cures. Bueno, no es... Sí, fa les cures, Sí. Llavors estava molt despullat davant seu. Llavors, explica aquí en aquest... No, que he posat la captura de pantalla, he posat la No, jo... El meu va ser diferent. Vinga, va, arranca. Arranca, va. Llavors el tio, no parlant de la seva mare, li veia el quist en el testículo, tal, no sé què, i diu que no li feia gens de vergonya i que inclús va tenir alguna erecció davant de la seva mare. ¿Vale? Y diu, yo creo que ella también empezó a sentir morbo, ¿vale? I he tallat aquí el missatge perquè després se'n va una mica de mare, ¿vale? Però, Sí, no millor sé, dit. pregunta a l'experta. Has vist algun cas d'aquests, rotllo, Espero que no. amor fraternal, morbosidad con mi padre, mi madre, Hòstia, això fa un mal. hermano, primo... No. No. No m'ho he trobat. No m'ho he trobat per sort. Gràcies a Déu, no? Sí, a veure, que si passa, pues... Tens un Segur. protocol I no d'actuació? hi ha cap problema que la gent que tingui això vagi al psicòleg o a la psicòloga, no? I inclús potser fa part d'algun altre recurs Clar. més enllà de la teràpia. Psiquiàtric, potser, bueno. Exacte. O allunyar-lo de la família. Aquest era Miquel. Tu què penses d'això que va sortir ara, d'aquest home que va ficar la seva dona, que ficava la seva dona? Hòstia, El francès. Què es pot opinar, tio? Però com poden haver-hi 50 violadors? No, més. Com poden haver-hi tants? 52 reconeguts. 52 Una reconeguts. locura. Amb vídeos. Com poden haver-hi tants en una mateixa zona que ningú n'hagi dit res? No. És una hòstia. Tio, doncs perquè estem en una societat que hi ha una cultura de violació per part dels homes. que és flagrant. Hi ha un violador, saps? Hi ha un violador ara mateix. És que sí. Vasco. No, però vivim en una societat a la qual la cultura de la violació, malauradament, és algo Molt freqüent. bèstia, vaig Sí. flipar. Vaig Sí. flipar. I això és un problema. Més d'abús. Sí, és terrible. Sí. Va, tinc l'última. Sí, perquè aquest cas no entrarem molt, no? Vale. Cap dels dos que heu dit. No, el títol és Nudismo en família, ¿vale? És un cas recent, ¿vale? Al febrer del 24, Jorge Grey, ¿vale? Una barca, era? Digues? Era una barca? Ja ha sortit la brometa. No. Perquè em sonava. No.
el tio diu, oye, tinc un fill, tinc una filla i la meva dona, ¿vale? Des que som nòvios pràcticament hem practicat el nudisme. Vale? I començo a estar una mica preocupat perquè els meus fills s'estan fent grans, nosaltres seguim fent nudisme i ens segueixen veient a mi i a la meva esposa en boles pràcticament quan anem a la platja. Tu creieu que els hi causarà morbo o algo similar o algun tipus de trauma? Hem d'estar preocupats per aquest tipus de coses? Nudisme familiar. Em sembla una animalada. Primer, que pregunti això en un blog, em sembla una animalada. I segon, si has practicat el nudisme tota la teva vida, per què de cop et preocupa als 70 anys? No és tan gran. No, sí. Ja també se'ls Sí. I és una red flag, aquí ja podríem treure... Sí, rarillo. Sí. Sí, o sigui, al final jo soc molt partidària de naturalitzar el desnudo, el cos, per dir d'alguna manera. Crec que pot portar més dificultats el dia de demà, no? Una família pot ser on hagi hagut molt tabú i molt tapa, que no una família on s'hagi naturalitzat, respectant sempre la intimitat de cadascú, no? Pero bueno, a mi me chirría mucho el que una família representa que ho té tan naturalitzat es qüestioni si als fills els hi donaran morbo, bueno, no sé. Home, i a veure, jo m'imagino fent nudisme amb els meus pares potser una mica tensa, que en aquella adolescència... Però perquè tampoc has viscut... Exacte. No has crescut amb això. Jo crec que si haguessis tingut un lavabo i diversos germans, potser ho haguessis naturalitzat més. Potser sí. Bueno, doncs ja està, fins aquí. Molt bona feina, Fabià. Sí? Sorpresa, Seguiràs treballant així durant tota la temporada o no? Sí. No, res, no preocupis. Tu, Néstor, has preparat alguna cosa? No, Néstor, res. Bueno. No. Venir aquí. Poques coses avui, però és que no he tingut temps. No? He portat un fuet. He portat el fuet que no has volgut. No gaire sec. I olives i patates que tampoc has volgut. Per mi ho dius? Sí. Hòstia, sap greu. No. Vols fer una mica de propaganda dels teus serveis o si algú té algun problema de parella... Sí, mira, justament m'estic preparant una web i de més perquè porto molt de temps com tirant de boca a boca, que estic supercontenta i em sento com molt agraïda, però sí que m'estic ficant les piles ara en redes socials i... Per això has vingut, no? Bueno, sí, todo suma, no? No, és important al final crear marca personal. Sí, exacte. I estic una mica en aquest punt i res, i per localitzar-me pues, estic presencial aquí a Barcelona, Francesc Macià, i online pues, des de qualsevol part del món. Fantàstic. Fas consultes online? Faig consultes online, sí. Tinc les dues opcions, tant de psicoemocional com de sexualitat, com de parella, i res, sí que tinc l'Instagram, però hem estat parlant, que està massa, més que abandonat, però me tinc que ficar... Doncs has de tornar, Ara podràs penjar uns reels que farem de... Sí, prepararem cosetes. El primer contingut interessant. Exacte. TikTok fas? No. Sí? Hi ha molt sexólogo enmascarado, no? Jo crec. Què en penses, va, per acabar amb polèmica? Què en penses d'aquesta gent que va de sí, sexòlogo, sexòloga, i no tenen una formació darrere, com la tens tu, a part de la formació, que a part que ets docent, però... Sí. Bueno, penses? Depèn. Jo crec que hi ha gent que pot divulgar i que pot dir coses que realment siguin interessants, però després també hi ha intrusisme molt xungo i un també de saber on buscar informació significativa o important, no? Si és per entretenir-te pots escoltar 1000 tonteries, però si realment tens una dificultat, ve d'un professional perquè probablement pues, et servirà de més ajuda, no? A ella. Si voleu tractar-vos, sí, Maria Villalba la podeu trobar a Instagram, la podeu trobar a internet. Molt bé. Bueno, nois, ho deixem aquí. Moltes gràcies per venir. Per aquesta estona. Molt bé, merci. Ens veiem. Ens veiem al següent episodi. Vinga, adeu.